L'any 1971, en plena dictadura, un grup de persones van crear l'Assemblea de Catalunya, la gran plataforma unitària catalana que va aplegar partits polítics, sindicats i tot tipus d'associacions i entitats amb l'objectiu de lluitar conjuntament contra el franquisme i pels valors de la democràcia. Tot i les grans dificultats associades a la necessària clandestinitat de la seva activitat, aquesta plataforma va aconseguir una gran participació ciutadana. 40 anys després, neix l'Assemblea Nacional Catalana amb la voluntat de difondre l'esperit independentista entre la societat catalana, per tal d'aconseguir l'únic punt del programa que l'Assemblea de Catalunya no va aconseguir, l'autodeterminació de Catalunya i l'assoliment d'un estat propi. Per veure els paral·lelismes entre els dos moviments, hem reunit 6 de les persones que van fer possible l'activitat de l'Assemblea de Catalunya a Osona. Osona, en aquest cas Vic i Comarca, hi va participar ja des del principi, molt abans de la Constitució, perquè hi havia una comissió de solidaritat amb els presoners polítics que ja tenia connexions amb Barcelona i feia temps que treballava en aquest aspecte. Crec que hi va haver una simplificació, perquè era molt més el crit de lluita, llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, però no recollia exactament l'esperit del tercer punt, que era com a l'Estatut era una via per arribar al dret a determinació. Ara, l'Assemblea de Catalunya s'ha de situar en el context. Hi havia la dictadura franquista, a més hi havia hagut una immigració molt important als anys 50, 60 i 70 de la resta de l'estat espanyol, que havia nodrit la classe treballadora, i des d'aquest punt de vista va ser importantíssima, perquè va ser un instrument que va permetre acostar aquestes dues realitats. És a dir, una classe treballadora amb un component molt important d'immigració recent en aquells moments i el catalanisme, diguem, més tradicional. Va enviar unes delegacions, una delegació a Bolonya, a la ciutat de Bolonya, una setmana. Per Vic, com a representants de la comarca, hi vam anar dos amics, Josep Collell i jo mateix. Una setmana allà, bàsicament allà a prendre municipalisme. Esclar, nosaltres, aquí, de democràcia no en sabíem. N'érem, però no sabíem com anaven, no? Els mecanismes no els coneixíem. N'havíem d'aprendre d'això. L'Assemblea, de fet, també va ser una escola de la democràcia. També ho va ser-ho. Preníem doncs, nota de tot el que passava, varen convocar doncs, una assemblea de països catalans perquè volíem que l'Assemblea de Catalunya també tingués representació a tots els països catalans. I aleshores es varen fer tot un congrés de debat sobre els països catalans a la Facultat de Dret o d'Econòmiques d'aquells anys. I recordo doncs, que hi vaig tenir molta representació. I es van vindre a buscar a casa, jo recordo, a les 11 de la nit, piquen a la porta, van entrar la Guàrdia Civil amb ametralladores i el que va obrir la porta va ser el meu fill, que tenia 6 anys. Aleshores ens van agafar i ens van portar a l'Ajuntament i allà ens van agafar i allà ens van portar també al quartelillo. I ens van tindre fins a la vigília de Nadal. Aquí no podien passar 13, 14, 10, 15 persones, això era relativament senzill fer-ho. Els permanents eren més complicats, eren més complexos perquè es podien trobar 100, quan l'assemblea ja era més endavant. I llavors recordo que m'havien fet dues a fora, vull dir el bosc. Llavors amb en Rafa Núñez, es anava a passar allà amb un cotxe perquè dins un bosc ens trobàvem un pla, que ens agradés. Ficat entre... recargolat, no de dret, no, recargolat. Camins de Pagès, un cruce, un altre cruce. És a dir, llavors fèiem un dibuix. Anem aquí, què et serà aquí? Va, farem aquí. Llavors avisàvem, la gent no sabia on anàvem.
dos o tres, tu troba't aquí amb aquest. Ja posava un semàfor, era un que deia si es podien trobar o no. Era una manera de vigilar. Llavors aquests, tres, anava un amb un altre, fins que ens vam acostant per diferents cantons, i sempre hi havia a cada cruça, a cada dos o tres cruces, algú que vigilava, despistant amb els bolets, amb un bastó, amb una escopeta perquè se'l sent, això. I aquests, els que anaven al pas, si no m'haguessin vist, per allà guàrdies civils, que sobretot eren guàrdies civils. I això ho recordo haver-ho fet a Prats, a la vora de Prats, i una altra vegada a Sabassona. Recordo a Sabassona, en un lloc... A la Valera. Sí, però amagat, eh? Però molt, molt amagat. Molt amagat, que costava arribar-hi, eh? I s'ho he de canviar molt, s'esperdien, eh? Ja no ens van arreplegar mai. I hi havia d'haver aquesta concentració de Vic, que s'havia preparat molt a consciència, havia de ser una gran concentració. Van ocupar la plaça, però a més van tallar tots els accessos. I després també hi haurà altre, no diré el personatge, però que era un personatge que pujava pel carrer d'en Verdaguer, i que, bueno, era, diguéssim, dels del règim, però anava, clar, com que estava en el seu ambient, anava molt segur. I pujava pel carrer en Verdaguer i no sé què li van dir, bueno, home, jo tal, no sé qual, i li van fotre dues bufetades i van tornar a pujar cap a baix. A partir d'aquest dia, jo que això no que ben estic segur, l'assemblea va fer un canvi radical amb això. És a dir, el concepte que la població va tenir de l'assemblea, és a dir, a partir d'aquest dia es van veure que el règim va tancar carreteres, va aïllar una població per no fer res, per fer una manifestació pacífica, que van mobilitzar 400 o 500 o 600 elements, no ho sé quanta gent, molts, perquè n'hi havia molts, de grisos i això n'hi havia, una grisó, molts, molts n'hi havia. I a partir d'aquí, jo dic que la població de Catalunya en general, els sectors més sensibilitzats, van dir, això va en sèrio. El que sí que no es va aconseguir va ser el quart punt, que era el dret d'autodeterminació o l'exercici del dret a l'autodeterminació. I aquest, esclar, no s'ha obtingut encara ara. Això, en aquell moment de la final de l'assemblea, doncs va repercutir molt amb tota la gent que era de l'assemblea, perquè doncs molts no estaven d'acord en que s'acabés. No es veien prou representats amb els partits polítics que anaven a jugar a la democràcia. O sigui, aquí, per mi, va ser la clau. Les dues diferències importants. D'aquí neix el que es pot dir la reforma i la ruptura. La reforma ens la vesteixen com el nom de la transició. Però va ser una reforma, volem o no volem, i jo segurament al principi vaig acceptar la transició, però va ser una reforma del règim franquista. Això és així. No hi va haver una ruptura, per tant, no hi va haver uns espais de llibertats conquerits des de la pressió popular. Ha sigut fins a la ddécada del 2000, a l'entrada del segle XXI, que hem hagut de constatar que l'estat espanyol ja no dona més de si. És a dir, no solament no hi ha perspectives de poder avançar, sinó que totes les perspectives que tenim són d'una involució. I l'últim esforç que es va fer, que va ser el del procés estatutari del 2003-2004. Jo crec que això va servir per constatar-ho, que l'estat espanyol es tancava en banda, però també per constatar que la societat catalana té unes febleses que haurem de superar si volem avançar. L'adversari no és el del costat, sinó és el que hi ha a davant. I, diguem, ara estem en una situació en què s'hauria de recuperar, aquí potser l'interès de l'assemblea, aquest esperit unitari. En aquell moment, amb objectius molt més modestos, en una situació molt més difícil, tothom era conscient de què ens unia i contra què lluitava. A la gent jove, sobretot, que s'ha implicat en l'Assemblea Nacional Catalana, li diria que estudia molt bé el país que vol portar cap a la independència. Perquè només coneixent-lo molt bé, en tota la seva riquesa, però també complexitat i dificultats internes, això serà alguna cosa més que expressar un desig.
I, per tant, és el moment de recuperar aquesta societat civil que estava tan al carrer i tan reivindicativa, doncs ara està com en una letargia, està dormint. Doncs tornar-la a recuperar, posar-la tota en moviment i, esclar, jo crec que sí que haurien de ser les institucions també que després hi juguessin un paper fonamental per recolzar el que el poble demana. Aleshores s'haurà de crear un moviment que de base, que s'haurà de, haurem de veure amb quins recolzaments ja des del punt de vista econòmic té. De gent preparada n'hi ha molta, però jo que els partits ara donin molt protagonisme, fins i tot els més nacionalistes, vull dir, deixin el seu protagonisme, donin molt protagonisme a l'Assemblea Nacional Catalana, ho veig molt complicat. Aquest moviment que il·lusiona i que s'està concretant amb un reposicionament polític per part de tothom, el que hauria de tenir en compte, al meu entendre, i a partir de la meva experiència, és que cal obtenir aquesta sobirania que permet el context internacional. Estem entesanyats una mica dels partits polítics. Per tant, intentar impulsar l'Assemblea de Catalunya com a objectiu cap a la independència, a mi em sembla fonamental. Però no el donaria només com un moviment de mobilització. Jo crec que l'Assemblea Nacional Catalana ha de tenir un paper polític. El procés iniciat amb l'Assemblea de Catalunya, que va desembocar a la Constitució dins l'Estat espanyol d'un marc democràtic autonòmic, ha esgotat les seves possibilitats. Avui es presenta un únic dilema: escollir entre la desaparició com a nació o la independència. L'única forma de mantenir una cultura, una llengua, una identitat, és disposar d'un estat propi. És també l'única manera d'aconseguir uns nivells de benestar en consonància amb l'esforç, el treball i el sacrifici del poble català. És hora, doncs, que tots els catalans i catalanes de qualsevol origen i adscripció política o ideològica ens incorporem al procés per la Constitució de l'Assemblea Nacional Catalana, l'eina que ens ha de servir per forjar definitivament una nació lliure, justa i avançada. Cap llei no imposa silenci al cor que estima. Apleguem totes les voluntats i fem-ne una sola bandera. Miquel Martí Pol, L'àmbit de tots els àmbits, fragment. Del cor de les Guilleries sortirà un gran espetec que em faran ressons de guerra les parets de Tavertet. Des de Sau a la Cellera, des del Far al Matagalls, el trabuc d'en Serrallonga tornarà als embagatalls. Torna, torna, Serrallonga, que l'alzina ens cremaran, que ens arrencaran les pedres, que la terra ens robarà.